Què és Filosofia 318? És un projecte educatiu, adaptació de la proposta original creada per Matthew Lipman com a Philosophy for Children, que té com a objectiu fer que els infants siguin capaços de pensar millor per si mateixos des d'una perspectiva democràtica i fent servir la filosofia com a mitjà, però també com a finalitat. A través d'uns materials preparats per a provocar diàleg filosòfic, ens proposem ajudar a formar infants i joves més acurats, crítics i creatius, tant a la seva vida personal com col·lectiva. Què és el Grup IREF? El Grup IREF és l'associació que desenvolupa aquest projecte a Catalunya des de fa més de 27 anys. Com ho fem? Realitzant formació inicial i d'aprofundiment als centres escolars, fent assessoraments als centres que ja l'apliquen, oferint cursos oberts a professionals de diferents escoles que vulguin formar-se a títol individual, traduint i revisant els materials existents, creant nous materials per a ser usats a l'aula i fent activitats a biblioteques, llibreries, extraescolars. Què és la xarxa Filoscoles? És una xarxa de centres educatius que treballen el projecte Filosofia 318 i que tenen la voluntat de seguir-ho fent amb rigor i qualitat, aprofundint la seva aplicació i fent xarxa entre si. La xarxa Filoscoles vol ser un compromís amb una escola catalana de qualitat, que marqui la diferència d'excel·lència, amb una educació que, defugint les modes, treballi per una escola de futur.